socis i amics de Sant Cugat Empresarial tots, benvinguts, sigueu en aquest acte. Fa 20 anys un grup d'empresaris santcugatencs vàrem compartir la necessitat d'agrupar-nos a fi de posar en comú iniciatives positives per a les empreses amb interessos en el nostre municipi. Avui ja a la maduresa, més de 150 companyies, micros, petites, mitjanes i grans, formen part de Sant Cugat Empresarial. Col·laborem en grans projectes municipals, com són el Viva Sant Cugat per la innovació tecnològica del nostre municipi. Vull donar també les gràcies a tots els que heu fet possible aquesta fita. No puc deixar de parlar dels meus antecessors en el càrrec. Tampoc puc oblidar-me de les persones que han estat membres de les successives juntes directives ni dels col·laboradors que ens han ajudat. Gràcies a tots. Així que, amb satisfacció, mirem endarrere i ens sentim orgullosos de la feina feta que ens permet afrontar amb optimisme el futur que ja és a tocar. Moltes gràcies a tots.